El Parc de la Mar de Palma és també sinònim de cinema a la fresca, però les obres han fet reubicar aquest cicle al Parc de Ses Voltes com l'any passat. L'any que ve tornarem a la normalitat, sense les restriccions d'anys anteriors i les obres que ja hauran acabat i ja s'hauran engestit. No? A partir d'aquí, sobretot tenim la convicció de que els cicles municipals de cultura no només siguin d'exhibició, sinó que també siguin de crítica, de pensament, de reflexió i de creació. No? A partir de la setmana que ve, els dimarts, dimecres i dissabtes es projectaran 11 pel·lícules en què es tracten diferents temes socials. You're living with your daughter at the moment? Yes, until she goes to live in Paris. La pel·lícula El pare serà la primera a projectar-se. Protagonitzada per Anthony Hopkins i Olivia Colman, parla sobre les relacions intergeneracionals. They don't even speak English there. Una altra temàtica dels films seran les de perspectiva LGTBI. Mi nombre es Marina Vidal. ¿Tiene algún problema con eso? Com la pel·lícula Una mujer fantàstica, guanyadora d'un Oscar i Globus d'Or. Però també hem intentat que, bé, tradicionalment, els dissabtes és el dia que dedicam en el cinema familiar i dues d'aquestes pel·lícules seran pel·lícules d'anime perquè volem arribar també en el públic juvenil, no? I pensam que aquest tipus, aquest gènere, connecta moltíssim i la primera que se projectarà serà, per exemple, Your Name. L'Ajuntament també ha destacat el cicle itinerant del festival Mekal Air, que se celebrarà els dissabtes 13, 20 i 27 d'agost a Can Balaguer. Que se fan cada dimarts a partir del mes de...